Bon dia a tots. Anem a parlar de les sals minerals i la pressió osmòtica i com afecta això a les cèl·lules dels organismes. Sabem que hi ha diferents tipus de solucions en funció de la concentració de sals. Una solució amb més concentració de sal es diu que és hipertònica respecte a una altra que en té menys, que es denomina hipotònica. Quan tenim una solució hipertònica separada d'una hipotònica per una membrana semipermeable, com és el cas de les membranes cel·lulars, hi ha una tendència a igualar-se les concentracions. A causa de que les membranes no permeten el pas de les sals, l'única manera és el pas de l'aigua de la solució hipotònica a la hipertònica. Així, el nivell del recipient amb més sals augmenta fins que les dues solucions s'igualen en concentració. En aquest moment, les solucions seran isotòniques. Quan això passa a una cèl·lula, si el medi extern és hipertònic, provoca una sortida d'aigua de la cèl·lula, produint la deshidratació de la cèl·lula i alteració de la seva forma. Si posem la cèl·lula en un medi isotònic, les entrades i sortides d'aigua estan en equilibri. En canvi, si posem la cèl·lula dins un medi extern hipotònic, hi ha una tendència a entrar aigua augmentant molt la pressió osmòtica, podent provocar la ruptura de la membrana. A la següent animació, podem veure que quan tenim dues solucions isotòniques, les entrades i sortides d'aigua s'igualen, però quan afegim sal a una d'elles, això provoca l'entrada d'aigua de la hipotònica a la hipertònica. Finalment, podem veure com afecta això als éssers vius. La pressió osmòtica ajuda a mantenir la forma de les cèl·lules. Això ho podem veure quan posem una lletuga que ha perdut la seva forma per deshidratació dins un recipient amb aigua. L'entrada d'aigua determinada pels processos osmòtics ajuda a que recuperi la seva forma original.